Aquesta cançó és una cançó del Bob Dylan, de l'any 1963. És una cançó que va formar part de la banda sonora d'una generació que va intentar canviar el món. La generació dels 60, la generació dels hippies. I també té a veure una miqueta amb la generació dels anys 68, quan parlàvem del maig del 68. No va aconseguir canviar el món, però sí que va ser una generació que va fixar bastant amb el nostre conscient, com a mínim amb la gent que va néixer en la mateixa època que jo, uns quants conceptes que van servir per entendre i per comprendre algunes idees que ens han servit a final del segle XX i a principis del segle XXI com allò que podíem parlar de certes lluites o certes coses que val la pena un esbarallar-se. No? Jo n'era un gran estudiant. A mi m'interessava molt la música. Venia d'una família que no són músics, però que bàsicament la majoria d'aprenentatges que hem tingut han estat vinculats per la música. Jo a través de Bob Dylan i a través del moviment dels hippies, ells són del 63 i jo vaig néixer al 60, jo vaig aprendre coses com el que era el moviment dels drets civils. Vaig entendre el que era el racisme, vaig entendre el que era també la sexualitat, vaig aprendre la sexualitat, ara es pot aprendre en altres àmbits, la vaig aprendre a través de la música, vaig aprendre també el que és no acceptar la indiferència davant de les injustícies i vaig aprendre també el que és la natura. Evidentment, la natura, tots i cada un de nosaltres l'hem après probablement quan érem joves, a través dels nostres pares, o mitjançant els nostres pares, anant al bosc o passejant per la platja. Però la natura entesa com un concepte, com un valor moral, com un concepte i com un dret col·lectiu i una obligació col·lectiva que nosaltres tenim, ho vaig entendre a través de la música. Aquest aprenentatge, posteriorment, s'hi van anar incorporant altres elements que es van créixer tots a l'any 70. L'any 70 va aparèixer el primer dia que es deia Earth Day, el primer event mundial que celebra bàsicament el Dia de la Terra. Va aparèixer Greenpeace, va aparèixer també la teoria Gaia de James Lovelock, que va ser el primer científic, des del punt de vista mundial, que va dir i va demostrar científicament que la Terra és un animal biològic o és un ens biològicament viu. Era un científic de la NASA i a més el van criticar molt per fer una afirmació que posteriorment tothom ha defensat. També va aparèixer en aquells moments un llibre bastant famós del Club de Roma que es deia Els límits del creixement. I tota aquesta evolució finalment es va convertir també en certs acords polítics. En 1981-83 apareix l'informe Brundtland, que és un informe que ve a dir què és el desenvolupament sostenible, definit com aquell desenvolupament de les generacions futures que poden créixer sense hipotecar les generacions futures. Les del present no poden hipotecar les generacions del passat. I finalment, el 2016, apareix el que són els acords del mil·lenni o el que són els objectius del mil·lenni per l'any 2030. Tot aquest, diguem-ne, volum de moviments socials, constatacions científiques i també acords polítics, bàsicament és molt contemporani. Però el que sí és cert és que des d'un punt de vista històric, la relació entre una raça, la raça humana i la natura, ha sigut un element que ha format part del que podíem anomenar la cosmovisió dels pobles originaris. La cosmovisió dels pobles originaris, podríem dir que és... Apareix una altra, perdó. La cosmovisió dels pobles originaris vol dir la forma en què nosaltres podem arribar a veure el món, com es planteja el món. És un seguit d'interpretacions, de conceptes, creences, déus, que ens ajuden a entendre directament el món. Els pobles originaris, quan parlem nosaltres a Llatinoamèrica, i jo he tingut l'oportunitat de viure a Llatinoamèrica 10 anys, són els pobles que existien abans del colonialisme espanyol o abans del colonialisme anglès. I ells tenien la seva cosmovisió, de la forma en què entenien pròpiament el món. I més enllà del sol i les estrelles, la seva cosmovisió estava molt marcada pel que són els recursos naturals, per el que és l'alimentació i per el que són els events naturals, aquelles coses que la natura, d'alguna forma, de forma anàrquica, pot arribar a plantejar. Aquest que teniu aquí davant és Tlaloc. Tlaloc és un déu mexicà, de l'època dels azteques, del que es pot anomenar la Mesoamèrica mexicana. Tlaloc és un déu que representa el llamp, representa el tro, representa la pluja, representa l'aigua. És el nèctar de la vida. És el que dona la possibilitat que les plantes puguin brollar, que d'alguna forma els rius siguin caudalosos i, finalment, que les collites tinguin l'aigua suficient com perquè puguin créixer. Hi ha altres déus dins aquesta cosmovisió,
com pot ser Finteot. Finteot era un déu que buscava protecció i es va posar sota terra. I el posar-se sota terra es va convertir en la protecció de les collites, concretament del panís, del blat de moro. El blat de moro és l'element calòric de la dieta llatinoamericana, de tots els pobles originaris. Un altre déu, o deessa en aquest cas, és la Pachamama. La Pachamama és la mare natura, és la deessa de la fertilitat. És la deessa que actualment, fins i tot els inques al mes d'agost, li fan ofrenes i intenten retornar-li a la terra, a la mare natura, allò que la mare natura els ha donat al llarg d'un any. Sobretot és una relació d'equilibri, és una relació d'agraïment. Crec que tot això és important per entendre una miqueta allò que ens ha fet referència a la Vanessa quan parlava d'intentar tenir un ideal dins el mar del passat. I nosaltres també hem tenit la nostra cosmovisió. L'única diferència és que la nostra cosmovisió ve molt marcada per ritus cristians. Quan nosaltres parlem de les festes de la llum, tenim una certa cosmovisió. O quan parlem de la competència entre Santa Eulàlia i la Mercè, hi ha una cosmovisió. Amb les dues hi ha un element central, l'aigua, les collites, l'alimentació. En quin moment podríem dir que es va trencar aquesta relació d'equilibri i d'agraïment entre el planeta o entre la natura i el que és una raça humana? Jo m'atreveixo a dir que aquest equilibri es va trencar al voltant del segle XVII o al voltant del segle XVIII. En aquell moment va haver-hi la revolució industrial. La primera vegada que comencem a consumir de forma massiva combustibles fòssils. Però també és un moment de grans innovacions tecnològiques, com ens ha dit en Xavier Ferràs. En aquest moment es produeixen avenços científics de primer ordre, sobretot dins de l'àmbit de la medicina, que el que fan bàsicament és generar un índex molt elevat de població. Creix demogràficament la població. Gràcies a aquests avenços científics el que van permetre és erradicar de forma massiva el que són les grans pandèmies que hi havia a la Terra o que hi havia al planeta. Es va erradicar la pesta, la verola, la tuberculosi, bona part d'aquestes es van erradicar. I això va generar que l'esperança de vida creixés, que el que és la fertilitat creixés i també que la taxa de mortalitat acabés. I així és com estem a dia d'avui. És a dir, som 10.000 milions de persones. 10.000 milions de persones que podem dir que han crescut molt lentament i molt ràpidament. Molt lentament perquè fa 10.000 anys érem 5 milions. El que era l'àrea metropolitana era la gent que vivia al planeta Terra. A cap de 5.000 anys, a la primera dinastia dels egipcis, érem al planeta Terra 15 milions. Quan va néixer Jesucrist, segons les escritures, érem 200 milions. Al segle XVII, 500 milions. A finals del segle, a l'any 1999, eren aproximadament 7.000 milions. I quan va escriure Bob Dylan la seva cançó, doncs probablement érem uns 4.000 milions. I el 15 de novembre d'aquesta setmana, som 8.000 milions. 8.000 milions és difícil d'entendre. Són 8.000 milions de persones com nosaltres que volen alimentar-se cada dia, que necessiten aigua cada dia i que tenen els seus propis anhels de futur per ells mateixos i per les seves famílies. I aquests 8.000 milions de persones, probablement el nadó que va néixer o a la Índia o a Níger, en una ciutat, no necessàriament hem de dir en un petit poblet, probablement en una ciutat. La pregunta que ens podíem fer, la segona, és com hem aconseguit alimentar 8.000 milions de persones que han crescut en 450 anys, aproximadament. Pues jo crec que hem aconseguit alimentar-les a través, novament, d'innovacions tecnològiques. Va haver-hi un Premi Nobel, és l'únic Premi Nobel vinculat a l'alimentació que s'ha donat al món, que va poder aconseguir una hibridació de llavors. I aquesta hibridació de llavors va aconseguir que les llavors siguessin més resistents a les plagues, amb menys necessitat d'aigua, més productives i amb més elements calòrics. I va ser un èxit extraordinari. És a dir, tant que aquesta persona és reconeguda dia avui com la persona que va salvar 1.000 milions de persones. Ara bé, aquest èxit extraordinari, que és la base del nostre sistema alimentari, ha tingut conseqüències greus pel planeta. És a dir, no ha ajudat a l'equilibri del planeta, sinó que ha generat un desequilibri del planeta. I ha estat, i va ser en el seu moment, una revolució que va salvar 1.000 milions de persones de morir de fam. Però ha tingut implicacions importants. Primera implicació. El 70% de les terres, dels sòls, estan degradats degut a aquest sistema alimentari. Aquest sistema alimentari emet un 30% de les emissions de CO2. És el principal responsable de la pèrdua de biodiversitat. Necessita el 70% de l'aigua del planeta i, a més,
La seva eficiència és discutible perquè el 30% del que produïm al món es malbarata, es tira directament entre producció i el que és directament consum. Això vol dir, a més, que hi ha un 10% d'emissions de CO2 que senzillament van al planeta, afecten directament el planeta i que tenen, a més, unes conseqüències greus perquè no donen cap profit al planeta des del punt de vista de l'alimentació. A més, aquest sistema alimentari té un segon problema o dos crisis paral·leles que li estan afectant. La primera és una que vosaltres en sentiu parlar molt, que és la guerra d'Ucrània. La guerra d'Ucrània ha demostrat la fragilitat dels sistemes alimentaris i la interconnexió que tenen entre ells. Rússia i Ucrània representen el 12% de les calories del món. Són els principals fabricants de fertilitzants. I el fertilitzant és el motor del nostre sistema alimentari, que té conseqüències climàtiques, com abans he fet referència. Però, a més, amb aquesta guerra s'utilitza, com han sigut totes les guerres, l'alimentació i el menjar com un instrument de guerra, perquè ha generat inestabilitat alimentària. I quan hi ha inestabilitat alimentària, hi ha inestabilitat social. La segona conseqüència és el mateix canvi climàtic. Si aquest sistema alimentari tan eficient, o relativament tan eficient, que té efectes climàtics, les mateixes conseqüències climàtiques li està generant dificultats per mantenir-lo. Hem tingut problemes a les collites a Lleida per glaçades fora d'època. Hem tingut problemes a Califòrnia, hem tingut problemes a Pakistan, i hem tingut problemes a Argentina, a diferents llocs del món, o per grans situacions de pluges intenses o per onades de calor. És a dir, tenim un sistema que està generant inestabilitat social. Aquí nosaltres estem patint, per la referència a alimentació i energia, increments de preus. Altres llocs tenen problemes bastant més greus. Tenen problemes de carestia alimentària. Què podem fer davant d'aquesta realitat? En primer lloc, constatar que el planeta s'escalfa. I s'escalfa, aquesta és una imatge de la Terra el 13 de juliol d'aquest any. Devíem estar a la sisena o la setena onada, no? Crec que hem de constatar que la Terra s'està escalfant. I s'està escalfant no perquè ho diguin uns científics reputats, que ho diuen i tenen tota la raó, sinó perquè nosaltres ho notem. Nosaltres ho notem amb la nostra suor, ho notem amb la nostra pell, que la Terra s'està escalfant. I què podem fer davant d'aquesta situació? Al meu entendre, és intentar constatar dues coses. En primer lloc, intentar recuperar l'aprenentatge dels pobles originaris, d'aquells pobles que tenien un equilibri amb la terra, amb aquells pobles que tenien una relació de gratitud respecte a la terra i respecte al planeta, perquè els donava tota la collita i perquè els donava tota l'alimentació. El nostre benestar, el nostre creixement, si és que hem de créixer, està incrustat a la naturalesa. La naturalesa ens dona a nosaltres aigua, ens dona alimentació, regula el clima, regula les nostres malalties, ens facilita oxigen i, a més, ens dona benestar. Estem incrustats. No pot haver-hi aquesta relació tan humana o tan excessiva per part nostra que nosaltres salvarem el planeta. El planeta no vol ser salvat. El planeta perviurà. El que hem d'entendre és que nosaltres som part del planeta. Estem directament incrustats. I la segona, per mi, que és important, és una part de desaprenentatge. Bona part de la mesura d'èxit, hem de modificar com pensem i com mesurem l'èxit. Els sistemes d'èxit que nosaltres hem configurat estan tots determinats per generar capital econòmic. Quasi tot el que tenim nosaltres, ara estem a final d'any, tots estem fent pressupostos, les administracions públiques, les empreses. Tots els sistemes de mesura estan quantificats econòmicament. Som una societat o una raça, com a mínim durant els últims 400 anys, que ha generat molt capital econòmic. Hem generat també capital físic. Aquest és un teatre. Un teatre és un capital físic. Hem generat també capital cultural. El que estem fent ara és capital cultural per a una societat. Però majoritàriament la nostra obsessió és generar riquesa. I ens hem descuidat que nosaltres hem de generar capital natural. Hem de començar a mesurar les coses sobre el capital natural que nosaltres podem generar. És a dir, quines mesures podem prendre perquè no hi haguin emissions de CO2? Quines mesures podem prendre perquè hi hagi més biodiversitat al planeta? Quines mesures podem arribar a prendre perquè no hi hagi tanta degradació del planeta? Aquest és l'element principal, per mi, que és la configuració d'un nou concepte vinculat a l'èxit. I finalment, per acabar, recordar dues coses als pobles originaris
i us deixaré música, que crec que és el més important. Els pobles originaris deien que hi ha hagut al llarg de la història tres edats. Una edat que és l'edat dels déus, en què el món el vèiem amb ulls dels déus, tot era mitificació. La segona edat era l'edat dels herois, el món es veia amb els ulls dels herois. Els herois ha format part de la nostra història. La tercera edat és que el món es veu amb ulls dels homes. Entenem els homes com una raça humana. I probablement estem una miqueta cansats de veure el món així. Probablement la quarta edat que ha d'existir és veure el món amb els ulls de la Terra. I veure els ulls de la Terra vol dir que el concepte de progrés ve determinat per aquells que defensin de forma radical la Terra. I això ens portarà unes quantes contradiccions, perquè seguim sent 8.000 milions d'habitants, que alguns volen tenir un nivell econòmic o un nivell de lo que és la capacitat d'alimentació igual que la que podem tenir aquí directament a Manresa. Acabo amb Bob Dylan. Bob Dylan, amb la seva cançó, diu: "La resposta, amic meu, està en el vent". Aquesta lletra ha estat molt interpretada i molt discutida per moltes generacions, perquè la lletra és interpretable i és ambigua. Perquè per un costat ens diu: la resposta està en el vent, està aquí davant, és claríssima la resposta, actueu, preneu la decisió. Però per altra part, és gasosa. Diu: perquè està en el vent vol dir que la resposta pot arribar a marxar. Us deixo un Bob Dylan: la resposta està entre tots vosaltres. Moltes gràcies.